Tonyina pots menjar? Tonyina, no, una d'estes, sí, aquesta mateixa. Estic menjant una mica de peix. Ah, bueno, peixet, salmó no, per això. No. Porta omega 3, eh? Omega 3. Llius i... Ara bueno, estem aquí prenent forces per l'actuació, en Charlie acaba d'arribar. Estem a l'Espar. Té una idea pel Sant Barreguer. Tens una idea pel Sant Barreguer, Charlie? Això m'ha recordat a la meva arribada a Eivissa. Hola, és veritat. Està, està. Càmera. El vídeo dura 2 hores, o sigui, prepareu-vos per 2 hores d'imatges sense parar. I més, s'han de sortir tots els traps bruts, aquell dia. Tots els trapets bruts, aquí. Ella és el Repenique, no? Sí. Repenique. Repenique de primera. Cookie ja ha pillat les seves birretes per poder fer una actuació digna. Deixeu-me diners. Ah, amigo, deixeu-me diners. A veure, pressupost. Borràs, Borràs, pressupost. No, home, no, les coses s'han de fer com es fan sempre. No hi ha pressupost. Vinga, no hem cobrat encara. Està malament la cosa. Factura o sense? Factura o sense. Té en plat amb la seva birreta. Ticket, ticket, per a l'IVA. El IVA 7%, eh? Bueno, bueno, bueno. Hi ha coses que no... Les pago... Hi ha coses que no canvien, Cuqui. Ja saps que és així. Jo ahir estava... Que t'ha sortit també jo. Típic tonto que grava la càmera i s'ensenya ell mateix. Molt tonto, molt. Cuando llegará el día de mi muerte... ¡Ele! ¿Estás más alto? Estàvem una passada... Pa-pa-ra-pa-pa... Bueno, ¿quién va a venir d'esta...? No sé, heu passat una miqueta? Viejas glorias. Ah, all the stars. Nunca mueren. Encara que no ens hem pillat el Don Simón. Yeah. Ah, lo guarro, ja. El senyor Simon. Molt bé. Haver portat unes farbacetes a importació. Don Simon 6. Haver portat unes farbacetes a importació. Una que tan bona. Vera? Do you have? Chupame el rabo. Ah, i sortia també l'escena mítica de la piscina. Perquè jo passava a totes per la pedra. Em passaria. Mítica, mítica, exacte. Mítica escena també de la piscina. Home, totes, totes. La mare del Balbi, la mare del Balbi no, ho immortalitzo. La mare del Balbi no. I el Balbi tampoc. Una xupadeta allí, en plan... Una rentadeta. Tu què, George? El tema feminisme, com el portes? Allà estàs, molt tranquil. Cuidado que está, cuidado que se está grabando ya en el YouTube, en el canal de, canal de Churi. Un documental que sortia per 33. Canal de Churi. Ho has fet per la càmera, no? Però... Anda. Ja està el vegano. Anda. Ja està el vegano amb les seves pizzas que no llevan carne ni llevan nada de chicha. Però... Oh, anda. Oh, llámalo tonto. Pizza paqui. Típic al Bernis. Au, platachete. Digue-li, digue-li. Platachete, moment. El xiste de les pizzas. Quin és el de les pizzas? El George. Cuéntamelo, George, el xiste de la tia. El saben aquell, què diu? El Balbi, ara el cuenta. Molt bé, el YouTube. Això és el teu Flyphone? Això és el meu Flyphone, correcte. I aquí posarem una musiqueta de fons, eh? Una... Revival. Exacte. Una teva segona... Una Daniela Mercury... Alguna cosa... No, 2012. Pues ja ves. Ah, no? Que bueno, que bevies molt o per què? Bueno, estic fent neteja. Com fa aquest, quan en quan fa 2 mesos de neteja, doncs estic fent neteja de xivada. Aquí 2 mesos tornarem a la carga. Mira la Voldama aquí, sí senyor. Sí senyor, ahí estamos. Una miniflauta. Miniflauta. Porta pollastre i algo de... Déu-n'hi-do, que curiós, tio. Anem, ja ha vingut el Balbi. S'ha fotut amb Balbi. Bueno, però què fem? Marxem ja? Bueno, qui estem es fem? Sant Barregue? Afrojangel, Sant Bafang? Canta'm els talls, Bill. Parac, pac, pac, pac. Catum. Tum, racatacatac, tum, racatacatac. Xac, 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 xac. Ja et escupis. Quina veu de pitu que tinc més... Sí, pitu veu. Ara no, ara estic fent una veu correcta. Ara és una veu correcta. Ara estic parlant correctament. Ara estic parlant com un desgraciat! Fills de puta! Que ho estem intentant, no? Mira, acabarem amb l'escena de l'hotel Vela. De fons. Cap a qui anem, cap a qui anem? Maco, maco el Vela.